divendres 13 de gener, en un col·legi anomenat el Crist de Meliana, va ocórrer una cosa molt estranya. A classe de matemàtiques... Avui divendres, dia 13, anem a estudiar els nombres decimals. Atenció, que és molt difícil. Algú sap alguna dels nombres decimals? Sí? A veure, Sara, vine tu. Quan de sobte... Xiquets i xiquetes de la classe van córrer per amagar-se, però els zombis aconsegueren atrapar a la mestra i a quasi tots els xiquets. Escaparen 6 xiquets. Es tancaren al laboratori. Protegiren la porta amb taules i cadires, perquè no pogueren entrar allí els zombis. Poble del terror. Crec que això servirà. Hem trobat una poció que ens transformarà en humans. Oh, molt interessant. No n'hi ha que equivocar-se. Els xiquets tractaven d'inventar una poció que poguera salvar als seus amics i a la mestra. Decidiren utilitzar aquests ingredients. Cul de granota, 2 quilos de sal, aigua, tinta fluorescent, 10 pèls de zombi i pols d'ungles de porc i rata. En un poble terrorífic, els zombis els tancaren. No podien menejar-se. Per favor! El rei dels zombis va ser l'encarregat de mossegar-los d'una a una. I així va aconseguir transformar-los en zombis. Passades unes hores, ja ningú era humà. Tots caminaven com els zombis, vestien com els zombis, actuaven com els zombis, amb robes trencades, brutes, plenes de sang. Ja, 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 ja! Sereu els meus esclaus! El rei dels zombis ordenà a la mestra zombi que regressara a l'escola per convertir en zombis els 6 xiquets que ja havien aconseguit escapar. Ara tornaràs a l'escola i convertiràs a tots en zombis! S'acosta ahí. Començaren a sentir sorolls que venien des del corredor de l'escola i s'acostaven cap al laboratori. De sobte... Aparegué un zombi!
Els xiquets agafaren la poció que havien preparat i li la llançaren al zombi que en uns minuts comença a transformar-se en humà. Estàvem al poble del terror, feia moltíssima por. On està la poció? En una muntanya. Està molt lluny. Molt, molt lluny. Els zombis ens han agafat. Han mossegat a tots i s'han transformat tots en zombis. Tots feien molta por. Molta por. Pues tenim que anar allà a salvar-los amb la màquina multiplicadora i amb la poció. Sí! Arribaren a la muntanya i amb la màquina multiplicadora llançaren la poció sobre el poble del terror. Per celebrar que tots havien aconseguit tornar a la normalitat sans i estalvis. Ara anem a celebrar una festa, ja que tots estem així, que ja s'han convertit una altra vegada en mans, gràcies als nostres companys, anem a celebrar una festa de benvinguda i de retrobada a la nostra escola. Què vos sembla? Va convertir en sofrir. A tots, a mi em mossegar.